Promets, Mart, de la casa dels dimonis emmascarats, jurar lleialtat a les doctrines demoníaques i a la causa que aquestes comporten per tota la teva vida eterna de dimoni? Jo, Mart de la casa dels dimonis emmascarats, juro solemnement seguir les doctrines de la casa dels dimonis emmascarats i fer tot el possible per seguir-los. Ara procedirem. Puja a l'altar, Mart. Sí, Des del dia d'avui, jo, Carontef, de la Casa dels Emmascarats, assignat amb la teva guia i el teu entrenament, et nomeno Marth, amb H final, amb mostra de la teva pertanyença a la noblesa a partir d'ara. gràcies, Caronte. Tingues paciència. Ara vinc a buscar-te. Què hi ha aquí? Això és un cementiri, Plutó. Vinc a visitar una amiga meva. Renez! Sí. Oh! A veure? Què és això? Això és la seva tomba. Ah? Però no es veu. És clar que no es veu. És el propòsit d'una tomba. Ah! Veig esperits brillants. Mira! Aquí no hi ha res, Plutó. Estan aquí, al voltant nostre. Com? No ho veus? No sé què se suposa que he de veure, però vinga, va, anem per feina. Vale. Però, què penses fer amb això? Tinc un petit projecte entre mans. La vols reviure, oi? Sí. I com ho faràs sense una consciència? Confio en ella. Al cap i a la fi, jo vaig ser el seu mestre. Ho sabia. Aquí està. Veu? Sí. Increïble. Ara mateix fa una mica de pudor. És el que té. Però d'aquí poc... d'aquí poc cobrarà vida. Aquest era un llibre d'Astaroth. El vaig trobar quan vaig descobrir la localització del meu altre cosí. Parla sobre necromància. Rosa tenyida de sang. Aleshores, dius que ho saps fer? Puc intentar. Primer hem d'agafar tot el que sigui de Renez. Diu que ho hem de tirar aquí dins. El cor d'Astaroth. Carn. I per últim, la consciència. Espero que funcioni. Ara s'ha de fer l'encanteri. Nafer, Akademi, Uva. Repeteix, les vegades que faci falta. S'ha d'intentar. Snacheni, Alvenit, Okuva. Snacheni, Alvenit, Okuva. Snacheni, Alvenit, Okuva. Funciona. Això? Un moment.
Intenta-ho amb aquesta vareta. Hauria de potenciar l'encanteri. Snaheni, Alveni, Okuva. Snaheni, Alveni, Okuva. Snaheni, Alveni, Okuva. Snaheni, Alveni, Okuva. Passat. Renez? Ets aquí? La màgia... En teoria ha fet efecte, no? En teoria. Va, Renez? Renez? Renez, ets tu? és fascinant. Renez, parla'm. Ets tu? Carontez? Carontez? Ha funcionat! Renez, prova d'aixecar-te. Agafa això. Renez, què recordes? Recordo tot, ho recordo tot. Com et trobes? No sé. Bé, què és aquesta pudor? Què li diu? On estem? Què és tot això? Han passat moltes coses. Benvinguda de nou. Gràcies. D'acord. Ara què? No ho sé. Què és l'últim que recordes? Recordo estar en un palau, el palau de l'ull de la veritat, i que hi havia una fada que em va acollir, i després recordo que no sé per què ella no hi era i vaig voler sortir del palau i em va trobejar-la i em va portar al seu palau. I després em va portar... Renez, aquell dia vas morir. Com? Elisabet, havent tornat a la vida, et va tallar el coll. Et van decapitar. Però ara ets aquí. I ara què? Ara ets viva. Saps què li va passar a Elisabet després de que me n'adonés del que et va fer? Què va passar? Ara és morta.
per segona vegada, però definitivament. Bé. Cura't una mica. Això hauria d'ajudar a recuperar-te. Tot això és per tu. Això? Sí. Era el teu escut. El tenies a la de Baoth i el vaig recuperar. Per cert, Gaulez, també en tinc un per tu. És aquest. Agafa això també i aquesta moneda. Moneda de Caronte? Sí. Per què serveix? Aquesta moneda representa la meva lleialtat cap a vosaltres. Benvinguts al regne de Pandora. Veniu, us explico. Aquest lloc és el Fred Infern. El vaig construir quan vaig tornar. Quan vaig tornar perquè Gelada Baoth em va oferir un lloc en el seu exèrcit. Ara mateix, diguem que tinc una aliança amb Gelada Baoth. Com? I Per què? Ho puc explicar. Les circumstàncies van demanar que la cosa fos així. Gelada Baoth, jo i els seus legionaris estem reconquerint la superfície. Però diguem-ne que ell no en pot saber res de la meva aliança amb vosaltres dos. I tampoc n'hauria de saber res de que estàs viva. Entenc. De moment hem de fer el paripé. Jo estic del seu costat. Però a la que aquesta guerra acabi, a la que només quedi un dels dos costats contra els que hem de lluitar, ressorgirem com a Pandora. Veniu. Això, Renez, és un volcà. l'escut de l'últim cop. I encara serà més gran. Té el propòsit de fer néixer a un dimoni ancestral. El nostre aliat definitiu. Quan el volcà estigui complet, a dalt de tot col·locaré el que en dic la caixa de Pandora. Un cofre. Una espècie d'encanteri. Quan el cofre s'obri, el volcà s'activarà i de dins seu naixerà un enorme dimoni ancestral. Serà la nostra creació. Ens ajudarà a guanyar contra qualsevol enemic que ens puguem trobar. Hi ha un problema, però. La caixa de Pandora. Què passa? Primer de tot, em falta un ingredient. El rubí ancestral. L'únic que queda del rubí ancestral és un tros que té Alexander Gandergriffin. Intentaré aconseguir-lo. Potser l'intercanvio per un regne durant la guerra. Però aquest no és el problema més gran. La caixa de Pandora, ja que funciona a través del rubí ancestral, només pot ser oberta per una persona, el rei Rubí. Diguem que a Gelada Baoth no li agrada gaire la idea del dimoni ancestral i molt menys coneix l'existència d'aquest volcà. La meva idea és acabar amb Gelada Baoth i fer el ritual perquè tu, Renez, siguis la reina i puguis obrir la caixa. Una altra cosa, Renez. Sí. El cor que tens no és el teu.
I de qui és? Al reconstruir el teu cos vaig utilitzar un altre cor. No tens la sang que tenies abans, diguem-ne. I aleshores què em passa? El cor que tens a dins és el que tenia en el seu moment Astaroth. Com? Ara comparteixes la meva sang. Ara tens la sang més pura que un dimoni puguis desitjar. El teu poder és centenars de vegades més gran del que era anteriorment. Ara, de moment, intenta que ningú sàpiga que has tornat. Pots instal·lar-te per aquí, al fred infern. Alguna cosa faré. Gràcies. Quin nom li posaràs? Com? El dimoni ancestral. Quin nom li posaràs? No t'entenc. Algun nom haurà de tenir, no? Bé, si vol un nom, que se'l posi. Què et penses, que sortirà del volcà sabent parlar i sabent posar noms? No hi havia pensat. Crec que hauríem d'acabar de discutir això del dimoni ancestral. No sé si és molt bona idea. Com que no saps si Ni és... tan sols has pensat en el seu nom. Qui el cuidarà? Tu? Plutó, estem parlant d'un dimoni ancestral. Un dimoni ancestral que haurà d'aprendre a controlar la seva força. No sabem com d'inestable pot ser. Ni tu ni jo mai hem vist cap dimoni ancestral. Qui sap el que podria fer? Qui sap el que podria necessitar? Doncs jo, ara mateix, necessito no preocupar-me per això i preocupar-me per anar a parlar amb Geladabaoth, qui m'ha reclamat el seu palau. Carantez, encara ets a temps de revertir el volcà. Només pensa... No tinc temps per això. Ai... Hola. No sé si t'ha arribat la notícia, però... Sí, m'ha arribat. Sisplau, digue'm que no és veritat. Mireu tu mateix, signat per l'autoproclamat rei de la superfície. De missió a la dimensió superficial? Primer de tot, m'estan traient de casa meva? Exacte. Però Alexander què li ha donat? Mira, que s'han rabiat perquè sap que tenim a por i li ha pujat la mosca al nas, el senyor. Però això no fa res més que facilitar-nos les coses. O sigui, emetrem un decret reial per mitjà del qual tan sols els dimonis seran benvinguts a l'infern, que bé, malgrat ser la nostra presó, és la dimensió nostra, se'ns va entregar. Per tant, farem el que vulguem. Un moment, no incloguis només l'infern, tots els nostres regnes, de la superfície. Tinc un altre pla. A l'infern serà només benvingut pels dimonis. Tot aquell que sigui trobat dintre dels límits de l'infern, sense ser de la nostra raça, serà considerat com un criminal i qualsevol membre de les legions, pel simplement ser un dimoni, tindran dret a prendre-li tot el que té, detenir-lo si ho volen i matar-lo si els hi ve de gust. I, envers la resta de regnes, tenia pensat el mer fet de que es pogués traspassar sense ser de la Guàrdia del Sol ni ser sospitós de confraternitzar amb l'enemic pel fet de que tenim un mercat. Ara bé, hi haurà certs espais dintre de les nostres fronteres, com el fred infern, que seran espais considerats com una extensió de l'infern a la Terra i per tant tan sols seran d'accés pels dimonis. Ai, Déu meu. Quina és la teva opinió envers això? La meva opinió és que Alexander mai ha tingut cap dret a fer-nos fora. Aquest document és paper mullat. Tenim nosaltres més terreny de la superfície que ells. Estan intentant expulsar-nos una altra vegada. Però aquest cop no tenen l'ajuda dels déus. I a part d'això tenim una cosa millor. Observa. Veig que has estat ocupat. És una tercera part del que he pogut aconseguir en menys d'un dia. Imagina't el que podríem fer
No lluitaríem amb arcs i espases, lluitaríem directament amb màgia. Podríem anar a la batalla amb el pit descobert i sortir-ne il·lesos. Carontes, aquest cap de setmana envairem història. Dissabte està planejada la invasió i no penso tenir misericòrdia. En una altra batalla m'ho hagués pensat, però història no. Si tenim l'oportunitat, matem a qui sigui. Si tenim l'oportunitat, ho reduïm tot a cendres. Aquesta vegada no fem negociacions. El mateix que la darrera batalla. No necessito res més. Tampoc em ve de gust destruir història al final. I m'agradarà conservar-ho com a museu. A part, no podria fer-me bé per altres fets. Però necessito que aquest cap de setmana conquerim aquesta ciutat. Si ho fem, obrim la via a tenir tot el regne de l'oest i tan sols ens quedarien les poques ciutats que hi ha al regne de l'est. Si aconseguim això, és molt probable que, pressionant-lo, Alexandre es rendeixi, fins i tot ens demani a Pua. Però crec que ni a tu ni a mi ens satisfarà una rendició. Carontes, oi que vols portar-los fins al final? Oi que vols tenir-los raconats? Si és així, hem de conquerir aquesta ciutat. És la nostra via d'entrada. Tinc plena confiança en que ho farem aquest cap de setmana, però en cas de que això no fos així, la meva paciència s'hauria acabat. Llançaríem un assalt directe a la ciutadela, sense negociacions. Utilitza bé aquest regal que t'he donat. Salut i foc. Estàs fent el que és correcte. Disculpa? Trair a Geladabaoth. És el que és correcte. Ja ho sé, això. I llavors per què dubtes? No dubto. Visca el teu cervell, recordes? Carontes, si vols fer una cosa, no dubtis. Si la vols fer, la fas. Si no, no comencis. Què collons et passa, Plutó? No sé a què et refereixes. Vés-te'n a la merda. Carontes? Camarades, en aquesta batalla no en juguem una mera ciutat. La ciutat d'història és vital perquè aconseguim guanyar aquesta guerra. Necessito cada espasa, necessito cada arc, necessito cada estel, necessito cada gos. Necessito que lluiteu, encara que us sagni fins i tot les mateixes mans. Necessito, camarades, que les vostres espases avui hagin de ser netejades durant hores de tota la sang que hi ha. Recordeu, és el nostre dret estar aquí i és el nostre dret recuperar el que és nostre. Esteu amb mi? Doncs que comenci la batalla d'història.